Desenes de guàrdies civils han fet una sèrie d'escorcolls domiciliaris i detencions a Eivissa en el marc d'una important operació antidroga contra una organització internacional dedicada al tràfic de substàncies com la ketamina. Aquesta operació s'està fent simultàniament en altres punts de l'Estat, com per exemple Barcelona o Girona, amb la col·laboració del Departament de Seguretat Nacional dels Estats Units, on també s'han fet actuacions. Els agents també han entrat a un local del carrer Pere Matutes Noguera, a Ses Figueretes, i un altre del carrer Arquebisbe Cardona Riera, al barri de Can Vallet de Vila. En total hi ha prop d'una vintena de detinguts i s'han intervingut drogues i desenes de milers d'euros. L'operació continua oberta i no es descarten més detencions i intervencions.